Soc Lluís Codines, professor del grau en turisme i gestió del lleure i a la vegada expert en el camp professional del propi sector turístic. Dintre del meu àmbit de docència imparteixo l'assignatura de creació del producte turístic. És una assignatura amb la qual l'objectiu que perseguim és que el futur professional tingui la capacitat de crear productes tant per l'àmbit del sector privat com de l'administració pública. Creiem que assolir les competències d'aquesta assignatura serà un avantatge professional de cara al seu desenvolupament professional, amb el qual, dintre de l'assignatura, és una assignatura pròpiament dita de casos pràctics, amb la participació de diferents professionals dintre de l'àmbit de l'administració pública com del sector privat.